Ciutat meva, que t'estimo tant, i amb el crit de Barça sempre va endavant, i li dons història d'esport i treball. A l'aniversari del nostre gran club cridem visca el Barça, que n'és campió, i ara més que mai el més gran del món. Amb dues banderes que es van ajuntar, que era Catalunya i nostra ciutat. Dins el nostre estadi respira el perfum de dolça sardana que es fa i es desfà amb colors blaugrana dins el cel immens d'una llengua clara que fa trontollar. I quan el crit de Barça retroni dins l'estadi i el banderí del club s'empunya, a dins de cada cor i a flor de llavi només hi ha un visca: Catalunya! Fa molts anys que roda la pilota pel camí difícil de la nostra història, endolcint el roser de la derrota, la certitud de la llunyana glòria. Hem disfrutat petits moments d'eufòria amb música de fons de Barça, Barça, i amb un moment de glòria la recta vocació a una victòria. Així un poble fa temps cada setmana, per una alineada trajectòria, aixeca una bandera blau i grana i per les grades l'estil crit ens ha ajudat a fer memòria de que sempre serem gent catalana.